A mi tota aquesta qüestió de la paraula, de l'empadronament, no? De l'expressivitat, tot això per mi és, resulta molt, molt interessant, perquè bueno, és l'única manera que tenim de donar-nos a conèixer. No? I no solament de donar-nos a conèixer, sinó de respondre's un a un mateix, o a mi sóc jo. Per mi la pregunta antropològica per excel·lència, que és la què és l'ésser humà? Ens l'estem contínuament plantejant. El que passa que, i aquí entraria en un altre tema, molt vigorós, que és el tema de la identitat. Jo no parlo mai d'identitat, parlo sempre de processos d'identificació. És a dir, constantment ens estem preguntant qui som jo. Perquè això que anem a identitat no és una a priori, és una posterior. Evidentment que aquesta posterior està dintre d'un flux lingüístic, gastronòmic, tot això. Però l'individu, tot aquest flux l'ha de fer actiu, l'ha de rebre, i aquí aquest joc de la famosa escola de Constança, en aquest sentit és molt indicativa, ha de rebre aquest flux i l'ha de recrear. L'autèntica tradició és recreació. Al nostre país, des del tradicionalisme, tenim unes experiències tràgiques, no? Però l'autèntica tradició és recreació, és contextualització. Aquesta paraula contextualització, el verb contextualitzant, m'interessa. No sé si... Sí. Tu acostumes a oposar tradició i tradicionalisme, no? La tradició seria una reviviscència saludable i creativa del passat, sí. I era una memòria activada en el present, sí. No? En canvi el tradicionalisme té a veure amb el dogmatisme. Sí. No, jo sempre aquí cito un fragment d'un sermó de Kierkegaard, d'un sermó edificant, que diu que hi ha un dilema. Diu, o bé nosaltres som els contemporanis de Crist, o és Crist el nostre contemporani. No? I perquè Crist és el nostre contemporani. No? Doncs, el tradicionalisme és la potència que és que siguem els contemporanis. No hi ha recreació, no? Llavors hi ha la concepció fonamentalista de la veritat com a qüestió històrica, ahistòrica, etc. Doncs aquí hi ha una sèrie de concepcions. A mi m'agradaria, al fil de tot això, Lluís, introduir una qüestió clau del teu treball com a, antropòleg. Com a antropòleg, ara que l'hem dit filòsof, perquè jo crec que és una mena de filosofia no dogmatitzant i molt necessària, que és la rellevància que atorgues a les anomenades estructures d'acollida. Tu dibuixes un ésser humà contingent i, podríem dir, indigent, mancat, i dibuixes una necessitat, diguem, social, de socialitzar l'individu, no? Parles de tres estructures d'acollida clàssiques, hi ha una cotranscendència, és el paper del culte i de la religió, una corresidència, el paper de la ciutat, la URBS, l'escola, etc. Hi ha la codescendència, la família i les relacions d'afecte. Has introduït realment una última estructura. Jo m'adoro molt perquè treballo en canvi de comunicació. Més va ser tu que no la vas. Jo sóc un periodista inquiet i ell és un pensador. Però ha introduït una quarta estructura de teoria que seria la comediació. Perquè hem parlat molt, i això ho dic seriosament, els mitjans de comunicació en sentit estricte i les mediacions tenen un paper capdalt, si volem entendre el món contemporani. I diria, Lluís, si no m'equivoco, tu has vist en aquestes mediacions modernes una estructura d'acollida que té l'envergadura de les anteriors, diguem-ne, no? Que té un paper molt decisiu. Què podries dir sobre això? Bé, jo vaig començar pensant en tres estructures d'acollida, no? La família, la descendència, la ciutat, la corresidència, l'escola, la política, el lleure i això, la contrascendència. No faci només compartir-se de religió. Això per què? Jo crec que el que fa l'ésser humà a partir del moment del seu naixement és passar de la natura a la cultura. Trànsit. L'ésser humà, quan neix, és un ésser purament natural, que ha de ser situat en una tradició, que ha de rebre paraules per poder emparaular el neologisme, la realitat. Recordo que em van traduir el primer volum de
l'antropologia de la vida quotidiana, el seu volum sobre el símbol, l'editorial de Madrid que traduïa, per això, en català surt la paraula emparellament, llavors ells traduïen per apalabramiento, és dir, no, s'ha de posar el neologisme empalabramiento, és posar en paraules, no és quedar d'acord perquè ara sí no ens trobarem, sinó que és posar en paraules. Doncs l'infant, i el terme llatí infants, no fos el que vol dir això, és el que no parla, no? Que no es posa de paraula. L'infant ha de rebre, diríem, paraules, perquè ell pugui embaraular la realitat. I per rebre aquestes paraules ha de ser acollit i reconegut. Acolliment i reconeixement són, diríem, la funció clàssica, diríem, de les estructures d'acollida, i això es fa a través de les transmissions. Doncs bé, reforçant-se aquestes coses i parlant amb l'Albert, vaig arribar a la conclusió que calia introduir el que jo proposava, que era una quarta estructura d'acollida, que són els mitjans. Llavors aquí, esclar, antropològicament hi ha una qüestió decisiva, que és quina és la crisi de la nostra societat. Alfred Schütz, que és un dels importants del segle XX, la qüestió fonamental és la ruptura, la fractura de la confiança. La fractura de la confiança. Les estructures d'acollida funcionen perquè hi ha confiança, o no funcionen si hi ha confiança. Avui dia, quina és l'estructura que mereix confiança d'una manera més generalitzada? Són els mitjans. Amb tot el que això significa pensar els mitjans, parteixen o posen en relleu el que podríem dir-ne el gran valor del moment actual, que és la provisionalitat. Aquí no parlo de valor, sempre parlo en sentit espinosià, valor com a perspectiva. Per dir que hi ha una crisi de valor, però no hi ha crisi de valor, hi ha una sobreabundància de valors, una sobreabundància de perspectives i ofertes. Doncs bé, les ofertes, les perspectives que ofereixen els mitjans són les que, per un nombre molt important de persones, mereixen aquestes perspectives, aquests valors, mereixen confiança. I aleshores, podríem dir que els mitjans, la comediació, s'ha convertit en l'estructura dominant, l'estructura d'acollida dominant en les nostres societats. Però, esclar, s'ha de tenir en compte que aquesta estructura dominant està basada en la provisionalitat. L'estat system és la cosa més fluida, més fluctuant que hi ha. Els herois televisius, és a dir, i això jo crec que planteja aquesta crisi de les transmissions, aquesta crisi gramatical, aquesta crisi de la confiança, planteja en la nostra societat una cosa molt i aquesta situació s'expressa, jo crec, a través de dues crisis formidables en la nostra societat, que són la crisi del polític i la crisi del religiós. Perquè si mireu les enquestes d'opinió, església i polítics són els dos estaments que mereixen una més baixa taxa de confiança en les nostres societats. I llavors aquí es pot parlar de crisi gramatical, de crisi pedagògica, de societat de l'oblit. Aquí també hi ha un aspecte que m'interessa d'aquesta situació, que és la qüestió de la memòria. No només és la memòria. Tota la reflexió que en el seu moment fa Boris Halbach sobre la memòria col·lectiva, que hi ha un parell de pensadors alemanys, el matrimoni a l'Aida, un Jan Aschmann, que han repès tota la reflexió de Halbach i l'han reactualitzat. Però crec que és una qüestió molt important. La qüestió de la memòria, per exemple, en relació amb la religió és importantíssima. Això es pot parlar d'un estrany, d'un estranyassa. No sé si...
Es que cuando explicaba esto de la comunicación, es un tema muy, muy clásico. En el libro hay una escena muy bonita para mí, porque claro, pinta a Luis bajando de Montserrat a la ciudad. Entonces, claro, yo me acordaba de Nietzsche, que lo cita mucho bastante en el libro, así habló Zaratustra, de que va bajando de las montañas para visitar, para recordarnos algunas cosas que, digamos, en el trasiego diario de la... Sí, no, porque hay una cosa que yo creo que no, que está oculta en el libro, no oculta porque se quiera amagar esta palabra catalana, no porque se quiera esconder, sino porque no está dicho explícitamente, y quizá lo que no está dicho explícitamente en el libro es mucho, para que vea el libro verá que es bastante, porque... El problema de que ese flujo de exceso de información, esa accesibilidad a las redes sociales y a la comunicación, que produce un efecto de aislamiento y comunicación, está porque este efecto de empalabrarse quiere decir que primero se necesitan unas condiciones, que incluye lo de la memoria, para manejar un arte del diálogo interior que permita expresarse con corrección. O sea, ya los antiguos han puesto este arte del diálogo interior como una de las claves para entender. Claro, se explica día a día de la vida de un monje de Montserrat, Pablo Beltrán, con su ritmo y con su ritual, donde claro, es una praxis de no hora es la hora, sino hora es studium. El hora es el arte del diálogo interior, por muy trascendente que sea. Y evidentemente el estudio es un dominio de la mente con la palabra, que luego, claro, permite bajar y discriminar lo que es comunicativo de lo que no lo es. Kierkegaard en esto pone... Claro, es que yo creo que el silencio como precedente del arte de la palabra, o el arte del diálogo interior como precedente de la capacidad de comunicar, es una de las grandes crisis pedagógicas. Yo creo que mucho de esta filosofía por detrás tiene este arte del silencio y del diálogo interior como presupuesto de la palabra. Sí, señor. Si fes una crítica al llibre, si fes una mena d'autocrítica, diria que potser hi ha alguns implícits que no queden prou clars. Clar, perquè sempre ha estat molt important la relació entre implícits i explícits. És una qüestió molt important per la vida humana. A mi quan em pregunten qui és un estranger, què o qui és un estranger? El qui no domina una llengua. Jo coneixo estrangers que dominen molt bé la llengua estrangera. És estranger que no domina els implícits d'un determinat país. Aquest és l'avantatge estranger. Jo a l'Alemanya sempre he considerat que he viscut molts anys i sempre he viscut l'estranger. Perquè no domina els implícits. Doncs bé, en les vides humanes també hi ha molts implícits. Esclar, hi ha els implícits. En aquest cas meu, Maria de Montserrat, som, m'imagino jo, molt nombrosos. Però, esclar, el que pot ser implícits per un lector, per mi ja no són, ja no tenen ni nom, perquè són... I el mateix, suposo que passaria amb la vida de qualsevol de vosaltres per mi. Per tant, diguem-ne, aquesta autocrítica que faig al propi llibre, és una crítica que és de tant sentit comú que gairebé ja no mereix ni ser anomenada. Jo el que voldria dir, fent parèntesi, és que, i això m'ho deia un company de Montserrat, diu, però aquest castellà no és el teu, aquí hi ha un millorament a Galícia. Hi ha un treball de textualització molt important. Aquí les coses s'han de dir pel seu nom. Una qüestió que té a veure amb això que deia el diàleg, perquè clar, el llibre és la seva entrevista i una manera de diàleg també, que d'alguna manera plasma una certa convicció que jo tinc personalment, és a dir, no sabem dialogar gaire avui, la paraula dins d'aquesta crisi gramatical, la paraula està empobrida de diverses maneres, lèxicament, sintàcticament, pragmàticament, a l'intercanvi quotidià,
sovint més que dialogar és ja xerrameca, podríem dir, no? I volia introduir una qüestió que pot ser interessant pels que estem aquí, per tots, no? I és que a mi em preocupa molt. I li formulo la pregunta a Lluís, però també a vosaltres. Lluís no és un pensador apocalíptic ni catastrofista, això m'agrada molt, és un home que matisa. I sempre ve del que podria dir les valències creatives possibles de l'humà, no només el desastre en ciernes, no? Però jo estic molt amoïnat personalment per una cosa que vam parlar a Vanguardia en un article fa mig any, per l'article que es deia el desalcio de les humanidades, no? Perquè la gent que donem classes a diverses facultats, jo estic a la perifèria del camp humanístic, jo estic a comunicació, que és un camp que està tremendament seduït per la brillantor, per la rutilància de les noves tecnologies, el món digital, i sembla que estem cavalcant el cavall del progrés, podríem dir. És un sector on es nota especialment això, és a dir, literalment les humanitats han estat amputades amb l'excusa de Bologna. A mi això em preocupa molt, diguem-ne, perquè crec que aquí ens juguem molt més que la supervivència de matèries humanístiques. Ens juguem el que tu, Fernando, parlaves molt, no? La capacitat de diàleg exterior i interior, d'emparaulament significatiu, l'articulació de la crítica possible, de la reflexió, no? Jo vull dir, crec que seria interessant que parléssim d'això, i diria que pot interessar a tothom aquesta qüestió, no? Que és molt palesa en tu, Antoni, com ho vius des de filosofia, per exemple. Els continguts del pensament es van convertir cada vegada més en blanc i negre, en valors icònics, de ràpid consum. Quan jo estudiava, calia llegir Hegel, però no hi havia dubtes sobre això. I ara és un rotllo, què és això? Què en treus? El que s'ha perdut és la idea clàssica de cultura, que la cultura és el que queda després que us oblidat tot. És a dir, no hi ha la cultura de l'oblit, perquè potser perquè s'ha creat una nova forma d'oblit, que és una amnèsia generalitzada, i aleshores s'ha confós l'oblit amb l'amnèsia, perquè l'oblit és una cosa productiva, l'oblit és precisament això. Aleshores, per exemple, doncs, per què has de llegir Kant? Si pot ser un resum, perquè el treball de llegir Kant et portarà a un lloc on no hi has estat mai. I tu ja no te'n recordaràs mai més de Kant, però tu t'hauràs transformat de tal manera, la teva manera de pensar, que ja no podràs dir de determinades agenades, per exemple. Això intentant parlar de la utilitat de Kant, que ja és una transgressió total. Sí, quan la gent, per exemple, que defensa l'ensenyament del llatí, perquè hi ha empreses als Estats Units que quan trien els seus executius afavoreixen amb no sé quants punts que saben llatí. No és aquesta la qüestió. Precisament la cultura, la veritat de la cultura, no es posa per a res. La que es fa per ganes i no per treure un profit determinat. Per tant, estem en una situació, jo penso que l'amnèsia més que l'oblit, total, i estem davant de formes, i aquí és un lloc que la cosa és una mica més coent. Crec que el que estem creant actualment, que estem tots contribuint, encara que no vulguem, és a crear unes noves formes d'esclavatge. La societat industrial va produir el proletariat, que era una classe que tenia una certa clàusula d'esclavatge amagada en el contracte que Marx va posar damunt de la taula. El contracte de treball des de la llibertat implica la clàusula de l'explotació, de la plusvàlua. I per tant, no és un esclavatge total, com a Grècia, no és la servitud medieval, però és una forma de servitud lligada a la producció industrial. De tot això, hem passat molt temps i hem creat noves formes, i ara jo penso que el que estem trobant, el que estem creant, i on trobarem els nostres implícits, no sé si correspon una mica el que els americans en diuen de wallpaper, això que hi és, que està tot el temps al teu voltant, però ni ho veus de tan present com és això, les noves formes de servitud de les quals em penso que encara no hem arribat a interpretar les seves regles, les seves formes. Potser trigarem temps, però aquí és on precisament hi hauria un treball intel·lectual a fer. Això no es fa amb estadístiques, no es fa industrialment, això s'ha de fer a partir d'un determinat risc creatiu dels pensadors. Vull dir que hi ha molta cosa encara per pensar.
que está per ser pensada y que es abusivo pensar que las humanidades son una cosa pasada. Ja. Es verdad, es pot argumentar a favor de la desaparición de las humanidades. Las humanidades que provenen del Renaixement, d'Erasmus, suposem, la historia mítica, potser sí que havien agafat, o poden agafar una forma de pura reiteració de continguts i que, per tant, alguna cosa del seu programa s'havia esgotat. Suposo que és precipitat dir-ho, però podríem admetre-ho. Però el que sí que és clar és que hi ha d'haver alguna altra cosa que ens faci humans, perquè si no serem pura i simplement servents, a més aquí, en una situació molt més, en una situació diferent, és perquè quan parlem de servitud estem parlant d'un amo. L'amo de la societat esclavista era l'amo directament, el senyor feudal era l'amo de la societat feudal, el capitalista o el capital, més exactament, com diu Mas, ho diu molt bé, no és el capitalista, és el capital, és l'amo del nou esclau de la societat industrial. Ara pot ser que estem entrant en noves formes de servitud, però el que hem de, on les humanitats, si, o allò que vingui a ocupar aquest lloc de ser un pensament viu, el que ha d'interpretar és on està el nou home. Que penso que encara no ho sabem, no ho sabem ben bé. És evident que hi ha alguna cosa que passa entre tot aquest joc de fantasmes, pensava la paraula representació que tu referies, Aristòtel diu fantasmes, el fantasmata de la representació, això, encara no ens hem representat. Per tant, no, està molt bé tenir un pensador que no, sí, que no és apocalíptic, perquè l'apocalipsi, pensar que aquesta situació té un final apocalíptic, és paralitzant i és saltar-se tot el temps de la vida, precisament. És a dir, ja no hi ha remei, és un pensament suïcida, no? Al contrari, precisament perquè per això cal pensar, precisament perquè és difícil, perquè és impossible, cal anar-hi. Solo me acuerdo de una cita de Luis Luc que dice, creo que si he conquistado una virtud en estos, porque me preguntan que cómo se ve el mundo desde los 73 años pudiendo, y hace una recreación, la suya personal, que dice, bueno, pues es como una segunda juventud si uno la coge con una cierta, y una nueva manera de vivir el carpe diem y disfrutar, dice, pero eso ha implicado una lucha titánica contra la melancolía, es decir, por la cuestión del tiempo que no hemos tocado y me hubiera gustado tocar. Tenemos bueno. Tenemos que la cuestión de la melancolía, la cuestión de lo apocalíptico y la capacidad que la libertad tiene de controlar esa percepción del tiempo sin dejarse caer en una nostalgia melancólica ni una apocalipsis. Claro, por medio hay uno. ¿Cuáles son los fundamentos para una verdadera filosofía de la esperanza? Él dice varias veces, el deber de la esperanza, no dejarse sustraer ni por el poder de la melancolía del pasado ni por el catastrofismo apocalíptico del futuro. ¿Pero cómo y desde dónde? Porque eso es capaz de, dice, el ritmo, la salud consiste en vivir adecuadamente los ritmos, que significa la correcta relación con el pasado, la correcta relación con el futuro, que da la conciencia exacta del presente y la visión de la mirada limpia sobre el momento histórico. No es solo mío, es tú. Y va. Creo que este tema es importantísimo, por eso dejo que no. A mí hay un tema que sería una preocupación, ¿no? Que es el tema de la salud. Y la salud, yo creo que es, en principio, es la correcta relación. Amb això que Miguel Pontí en diu l'espai i el temps antropològic, és a dir, l'espai i el temps que un mateix edifica. I jo crec que la nostra societat és una societat malaltissa perquè mantenim una perversa relació amb l'espai i amb el temps. Aquí, per exemple, s'entendrà moltíssimes qüestions. La qüestió de la pol·lució, la qüestió del soroll, la qüestió de la contaminació, és a dir, la salut és aquesta correcta relació d'espai i del temps. Un espai i un temps que són una construcció social i psicològica, no? És a dir, jo recordo quan va sortir el famós llibre, que va
personajes, els tramors de Lukmar i Berger, la construcció social de la realitat, és a dir, falta un adjectiu, falta psicologia. És construcció social, psicològica. Bé, per tant, jo diria que el carpe diem, jo crec que és això. És a dir, que és una qüestió de salut, és una qüestió terapèutica. És una qüestió de mantenir, d'intentar mantenir aquesta bona relació amb l'espai i poc. I aquí, ara queda, no sé si queda molt bé o queda molt malament, això, el que estic dient. Això és una qüestió que ja és entra a formar part de la vida quotidiana de cadascú, de cada dia i de cada hora. No? I per tant, diguem-ne, crec jo que aquí hi ha una qüestió molt igual a aquesta, la problemàtica a l'entorn de la salut, que és el que podríem dir-ne els efectes perversos que té en la nostra societat l'avorriment. Els efectes perversos que la nostra societat té l'avorriment. Perquè l'avorriment no és sinó un indici d'aquesta mala relació amb el propi espai i amb el propi temps. I per tant, diguem-ne, aquí caldria instituir, no sé si l'expressió és prou correcta, però caldria instituir processos terapèutics. No? És clar, i aquí hi ha una qüestió que fa bastants anys també interessant molt, que és una qüestió pedagògica. És a dir, com ensinistrem en els nostres nois i a les nostres noies, com ensinistrem a tenir un bon ús dels sentits culturals. És a dir, en aquesta societat on la comediació té tanta importància, què vol dir veure? Què vol dir escoltar? Què vol dir gustar? És a dir, totes les societats antigues i modernes, d'una manera sovint implícita, però s'han preocupat molt de l'educació dels sentits culturals. Perquè, esclar, si l'ésser humà és un ésser de mediacions, els sentits corporals són aquestes mediacions. I jo tinc la sensació que hi ha una educació, és una deseducació en els sistemes pedagògics actuals dels sentits corporals. I aleshores, evidentment, doncs hi ha o establim males relacions amb l'espai i amb el temps. I llavors aquí jo crec que hi ha una altra qüestió que també que és molt important, que és la qüestió del ritme. L'ésser humà no sap. El que passa és que això pot ser molt perillós. I això ho dic coneixent la Terra, no? És a dir, el ritme pot ser salvador, però també pot ser destructor. És a dir, perquè el bon ritme ha d'incloure també pautes per destruir el ritme. És a dir, aquest pas del caos al cosmos és una qüestió molt important. És a dir, i per això, en totes les religions del món, menys quan hi ha tantes estructurades com el catolicisme actual, totes les religions del món, la festa de l'any nou és la festa fonamental. Per què? Perquè és la festa de la regeneració dels temps. Perquè l'ésser humà té consciència que el pas del temps és envellidor i envilidor. I aleshores cal cremar l'any vell per tal de començar amb un any nou, amb un temps i un espai purificats. I llavors, evidentment, el pas del temps anirà fent molt bé, malmetent aquest temps i aquest espai. I després tindrà l'altra festa de l'any nou i es tornarà amb això. I per tant, diguem, en les nostres societats, quines són les teràpies concretes per portar a terme aquesta purificació de l'espai i del temps, però no l'espai del temps genèrics, sinó del meu espai i del meu temps. Això, crec que un dels rituals fonamentals del segle XX és Merleau Ponty, la seva fenomenologia de la sociologia, perquè és un llibre insuperable. Si algú llibre antropològic que es pot recomanar és la fenomenologia de la percepció de Merleau Ponty. I parla allí molt llargament sobre els sentits corporals. I bueno, això que deies de Fernando, no? El temps, però estic parlant del perquè el temps és una qüestió molt important. I és clar, jo ho visc des de la perspectiva, podem dir-ho, de la rutinització. I això pot ser molt perillós, però l'altre extrem doncs, pot ser també tan perillós, o no sé si més, aquí els més i els menys són molt a veure.
Y ahí potser una última cuestión, porque pues va pasando. Que me sembla que todos, porque ponen el vostre treball, podeu tocar. Tú has treballat molt amb Kierkegaard, amb Rocha. Yo faig, et vaig encargar un article per a la revista Anàlisis sobre una mena de lectura del malestar de la pintura de Freud, de Transarmos de l'Impossible. Lluís ha treballat aquesta cosa també. Això té a veure el que podríem dir el malestar del món contemporani. I ho dic clarament. És a dir, vivim un món que ha sofisticat extraordinàriament el domini tècnic, la natura i les operacions productives, no? Un món d'opulència tècnica i de coneixement instrumental, de know-how, que diuen, però cap un món que hi ha la saviesa possible, la saviesa entesa no com a dogma, sinó com a hàbit de pregunta, com a hàbit de dubte, com a saber escoltar, això està en retrocés. Això és molt preocupant perquè les solucions el que està passant no vindran de més coneixement tecnològic. Jo diria que vindran d'una certa resurrecció, d'una saviesa desdogmatitzadora. No? Què penseu d'això? Això té molt a veure amb el que parles abans del poder, per exemple. No? El rostre del poder és un rostre molt sofisticat. El poder és molt difícil de veure. I de... No? Sí, hi ha moltes coses ara que han sortit. Respecte del ritme, jo pensava en el gran ritme natural de la família. No em refereixo a la família burgesa, que és una institució de dret civil, però em refereixo al ritme de les generacions, de pare a fill. En algun lloc Freud recull una frase d'un poeta anglès, no me'n recordo ara, que diu: els nostres fills són els nostres pares. Vol dir que el nostre temps està modulat, sí, pel fet de ser fills, però també pel fet de tenir o poder tenir o renunciar a tenir fills, és a dir, de transmetre alguna cosa. Aleshores, el que es pot veure actualment en el que és el concepte del temps és que aquesta cadena s'ha trencat. S'ha trencat primer perquè... no sé per què s'ha trencat. S'ha trencat és un canvi de la civilització. Potser el programa de la independència, de l'individual, de l'individu, no ho sé, què és el que ho ha fet trencar, no sé les causes. Però és veritat que el que es troba, per exemple, el que troben els meus col·legues que treballen en psicoanàlisi amb nens, troben molts problemes lligats precisament al trencament d'aquesta cadena, d'aquest gran ritme de les generacions, per exemple. Això pel que refereix al temps. Tu preguntaves si... és a dir, l'esperança, si n'hi ha, és estar en un pensament nou. Això sempre és possible, però cal creure que és possible. Hem de donar-ho tot per segut, això és fonamental, i aleshores la possibilitat d'un nou pensament ha de sortir de la capacitat humana, de la creació, de la metàfora, d'inventar alguna cosa nova. I això esperem que succeirà, que és veritat que hi ha un empobriment de recursos simbòlics, segurament. I després també hi havia una altra cosa que havia pensat mentre tu parlaves. En algun lloc Lacan es pregunta sobre la qüestió de l'antropologia filosòfica. Saps que Lacan era amic íntim de Merleau-Ponty. De les poques vegades que algú va veure Lacan plorar va ser l'enterrament de Merleau-Ponty. Doncs deia l'única cosa que la psicoanàlisi pot aportar a una antropologia filosòfica o com sigui és el concepte de desemparament. L'ésser humà és sempre desemparat, però no en el sentit que estem desemparats davant de les grans màquines, de les grans produccions científiques, de la tècnica, tot això. No, és un desemparament fonamental que totes les civilitzacions han intentat superar, però que mai no serà possible de superar. El podem veure en qualsevol cosa, per veure el resultat dels terratrèmols, el que sigui. O, per exemple, jo veig venir una certa forma de desemparament, que en fusta, que és el següent: una classe mitjana com la que actualment habita el nostre país, Catalunya, Espanya, Europa. Aquesta classe mitjana que ha viscut en un estat del benestar, amb una quantitat important de recursos resolt, pot trobar-se d'un dia per l'altre sense recursos. Aleshores, serà terrible. Això jo ho havia vist a l'Argentina. Què fa una família de classe mitjana quan ha d'anar al Caprabo, al supermercat de Tòquio, a Eroski, amb 10 euros per la setmana?
es imposible. Només per comprar arroz, no sé què. En canvi, en el món rural, amb això sabien fer. I quan jo era petit, tu te'n recordaràs també, tu tens més anys, te'n recordaràs més. Posem distància. A l'època de la postguerra, la gent criava conills als terrats, feien una gàbia i l'avi anava amb una dieta falsa a recollir herba pels camins o pels solars i amb això augmentava una mica més la dieta calòrica. Això és impossible ara. Ningú mata un conill a casa, ja. Jo n'he vist matar conills i gallines, però ara no hi ha les cuines de disseny, no ho permeten. Per exemple, aquí les mestresses i els mestreixos de casa de disseny tampoc. Per exemple, aquesta manca de recursos pot ser terrible, però ja, perquè la civilització el que fa és crear recursos per ocultar aquest desemparament inicial que és constitutiu de l'ésser humà. El nadó quan neix està totalment desemparat, no té cap possibilitat de supervivència ell sol, ni tampoc hi ha lloves pel món que es dediquin a alimentar els nadons. Ha d'haver-hi això, les generacions, ha d'haver-hi algú que doni aquest suport. I això es constitueix aquesta falta, mai no s'arriba a superar. Per trobar alguna cosa nova, cal recordar aquest desemparament primer i no pensar que el desemparament és que el meu iPhone s'ha quedat sense bateria. És una altra cosa, és un desemparament antropològic, si volem partir d'alguna manera. Llavors cal fer aquesta capbussada cap a l'essencial, per dir-ho d'alguna manera, per trobar el nou recurs, mentre si no ens quedarem en la pura superfície. Bé, jo crec que aquí és on està la raó de la subsistència de les religions. És a dir, Bloch deia amb tota la raó del món que el millor de les religions és que provocaven heretges. Això pot semblar una botada, però és una visió molt fina, no? És a dir, els heretges d'avui són els ortodoxos del demà. Sí, sí, ja. Ja ho hem vist, vaja. Sí, sí, bé, històricament això és... És un mateix cas de Luther, no? Sant Tomàs. Sant Tomàs, sí, i tants altres, no? I no solament heretges típicament religiosos, sinó fins i tot heretges polítics, no? O filosòfics, no? Jo crec que això és degut a això que deies tu també en dit, no? És a dir, que els éssers humans, com que estem sempre assetjats per això que Blumenberg anomena l'absolutisme de la realitat, doncs necessitem capbussar-nos per trobar, podríem dir-ne, això que Bloch diu, un incipit vita nova, vita nova, començament de vita nova. I, però esclar, aquestes capbussades no tenim les cartes a les mans. Perquè, esclar, en antropologia hi ha una qüestió que ja deixa'm ser una mica apocalíptic, és a dir, les cultures són com els allaus de neu. És a dir, la desfeta no té aturador. A no ser que intervingui un factor transversal. I aleshores, a partir d'aquesta desfeta de les cultures, cal anar a això que deies tu, cal anar a l'essencial. Però esclar, l'essencial no sabem el que és. Les fesomies de l'essencial les hem d'inventar. És a dir, ens cal inventar en el contingent allò que és més o menys no contingent. En allò que és cultural, allò que està més enllà de la cultura, i així successivament. I aquí crec jo que és on hi ha la funció de la religió. No dic de la religió, sinó de la religió. És a dir, jo sempre distingeixo molt entre el religiós i la religió. Les religions no són sinó articulacions culturals, historioculturals, de la religió. I per altra banda, una cosa que sempre dic és que per l'ésser humà no hi ha possibilitat extracultural. És a dir, sempre necessitem articular el que sigui, la vida,
los aspectos de la Déu, l'home, todo plegat, a partir de unas posibilidades y unos límites que nos ven donada por una tradición, por una lengua, por lo que sea. Pero lo que es importante es aquest abusar-se en la sanción. Que no té, és a dir, que, i pel qual no tenim nom, vull dir, no tenim cap, cap cartografia. I aquí jo diria que diguem-ne que els genis religiosos, en el fons el que fan és això, no tenen unes perspectives. No? Aquí potser entraríem en la qüestió del testimoniatge, del testimoni, no? Que és la persona que dona raó de la veritat del que diu, només amb l'únic arma de la veracitat de la seva pròpia vida. Sí, muchísimas gracias por su presencia, por haber participado. Creo que ha estat molt interessant y a Lluís per deixar-se entrevistar durant mig any aproximadament. Amb llargues sessions, col·laborar amb una rosa. Moltes gràcies.